Hoy presenté el primer Pla Valencià de producció ecològica i és important per a nosaltres perquè és la recuperació d'un temps perdut i una visió que se projecta cap al futur. És un inici, no és el final de res, sinó que és l'inici de la fica en marxa de totes aquestes línies que hem estat treballant, de l'equip de la conselleria, d'una forma molt participativa, molt dialogada, en rigor, en coneixement, i hem definit i prioritzat les mesures que cal ficar en marxa per potenciar la producció ecològica, per aprofitar totes aquestes fortaleses que té l'agricultura valenciana de qualitat, de diversificació d'oferta i sobretot per respondre a dos reptes fonamentals de futur. El primer és el respecte per els recursos naturals, per la natura i també esa resposta a les demandes de la societat que és més conscient de l'impacte de les activitats econòmiques sobre el medi ambient i també més conscient de l'impacte sobre la salut d'allò que mengem. Que cada dia ens qüestionem la gastronomia que volem fer i a partir d'ahir ve una altra part, no? La part emocional, la part de donar-te compte que estàs fent algo que repercutís en més gent, ja no en la gent que treballa amb mi directament, que són avui en dia prop de 90 persones, sinó la que indirectament puga treballar, com puga ser la família de Toni, i més llauraors que col·laboren amb Toni d'alguna manera, crec que estava Enric Navarro per ahir, i moltes vegades estem productes d'ell també i d'altres persones que jo ni conec realment. Jo sí que li poso la cara a Toni i això és l'altra assignatura pendent que tenim, perquè realment Toni és el nostre gran productor i és el que, en el que confiem esta parcel·la de la nostra gastronomia a la volta tan important. No? Bueno, intentem treballar el producte de l'horta a través d'un llauraor, col·laborador nostre, que és Toni Miciano, de la zona del Barat de Sorell, i el que fem és pues, intentar previndre el que anem a gastar durant l'any vinent per tal de poder fer els planters, de plantar i d'estimar un poc les quantitats que anem a necessitar. A partir d'ahir el que fem és una entrega total a el que vinga, és a dir, anem plantejant la nostra oferta gastronòmica en funció de lo que el camp és capaç d'anar donant-nos. Una xocoteta quantitat, per supost, també és comprar proveïdors convencionals de Mercat València, de la Tira de Comptar, etc. Però intentem que el que és el producte, el puntal, la base dels plats, vinga a través del producte de l'horta, tant en el restaurant gastronòmic com també, sobretot, en Habitual, que realment és un projecte volcat a l'horta i per l'horta.